Podem accedir a Dialnet des de la pàgina web dialnet.uniorioja.es. La cerca de documents pot fer-se des de la pàgina inicial de Dialnet o des del menú Buscar. La cerca bàsica de documents ofereix una caixa de cerca on introduirem els paràmetres de cerca. Per exemple, si volem buscar informació sobre si les persones amb discapacitat tenen més risc d'exclusió social, posem a la caixa exclusió social, discapacitat. L'ús de les cometes s'utilitza per buscar paraules que s'introdueixen dins d'aquestes, exactament en l'ordre que apareixen. Un cop realitzada la cerca, el sistema ens mostra una pantalla amb els resultats. A la part esquerra apareixen una sèrie de filtres que es poden seleccionar per acotar la nostra cerca. Cada un d'aquests paràmetres ve acompanyat d'un número entre parèntesis que indica el número de documents vinculats a aquesta categoria. La nostra cerca té actualment 207 documents trobats. Si anem acotant, per exemple, per articles de revista publicats durant els anys 2010 i 2019, la nostra cerca s'ha acotat ara a 105 documents trobats. A cada referència trobem la següent informació: el títol, l'autor, la font on s'indica totes les dades corresponents a la publicació del document i altres enllaços depenent del tipus d'informació de què disposa el sistema, com pot ser el resum i el text complet. Si cliquem a sobre el títol, accedim al registre complet del document. Tornem enrere al llistat de resultats. Us aconsellem que us registreu a Dialnet i pugueu accedir a Dialnet Plus. És important que us doqueu d'alta amb el correu de la UNED. Aquesta versió avançada de Dialnet proporciona una sèrie de serveis de valor afegit. Entrem a la nostra sessió. Un dels serveis que ofereix Dialnet Plus és guardar les cerques realitzades tant per rebre alertes informatives com per emmagatzemar aquesta informació i poder executar la cerca de nou en el moment que ho desitgem. Si cliquem a Guardeu la cerca, Dialnet ens demanarà de posar nom a aquesta cerca i triar la freqüència amb la que volem rebre avisos cada vegada que s'incorporin nous documents del Dialnet que responguin als criteris de la cerca guardada. Des del menú d'usuari es pot accedir a les cerques guardades clicant a les meves cerques. Aquí podrem veure totes les cerques que tenim guardades, executar de nou la cerca clicant a la línia corresponent, modificar la freqüència de les alertes o eliminar la cerca guardada. Un altre servei que ofereix Dialnet Plus és la selecció de documents. A la pantalla dels resultats podem seleccionar els documents del nostre interès que es guardaran durant la sessió oberta com a usuari registrat. La selecció és automàtica i es ressalta en verd. Al sortir de la sessió es perdrà la informació seleccionada. Per consultar les referències seleccionades en aquesta sessió s'ha d'accedir a Selecció del menú d'usuari. Des d'aquí es pot treballar amb els resultats i exportar les referències del gestor bibliogràfic Dropbox o enviar les referències al nostre correu electrònic. També, una altra opció que tenim quan hem seleccionat referències és crear llistes de referències per compartir-les. Cliquem a Afegir referències del menú d'usuari, on tenim la possibilitat d'afegir-les a qualsevol de les nostres llistes de referències guardades. Si encara no en tenim cap creada o volem crear una de nova, ens dona opció de fer-ho, crear llista de referències. Des del menú d'usuari podem consultar, editar o eliminar les llistes guardades clicant a les meves referències. Aquestes referències es poden enviar a qualsevol persona que ho vulguem, compartint via correu electrònic, Twitter o Facebook. En aquest tutorial us hem ensenyat a fer cerques bàsiques i quins són els serveis de Dialnet Plus. Si voleu conèixer més a fons Dialnet, podeu contactar amb la biblioteca.